aquesta moció som tots conscients de que l'activitat esportiva va estretament lligada a la salut, al desenvolupament social i al desenvolupament econòmic, i la situació provocada per la pandèmia del Covid-19 ha provocat una situació molt precària en l'activitat esportiva en general. I en totes les seues vessants, com puga ser en les activitats privades, en les públiques, en l'activitat individual, en la reglada, en la federada, etc. El que es pretén en aquesta moció és protegir l'activitat esportiva i les instal·lacions en les quals es practica, donant-li una major cobertura legal i instant a totes les administracions i organismes en matèria esportiva que es treballen en un avantprojecte de llei de l'esport que l'eleve a rang de llei com a activitat d'interès general. I passo a llegir-vos també els acords. El ple de Catarroja insta, en el marc d'una declaració d'estat d'alarma a conseqüència d'una emergència sanitària, sempre que les circumstàncies sanitàries ho aconsellen, valoraran la resta d'autoritats competents, si n'hi hagués, el reconeixement de l'activitat física i l'esport com a activitat essencial, per ser i tenir un clar benefici per a la salut de les persones que el practiquen, fent èmfasis en la seva essencialitat des del context de la pandèmia sanitària del Covid-19, dins del marc de la declaració de l'activitat física i l'esport com una qüestió d'interès general aprovada el mes d'octubre passat en la Comissió de Cultura i Esport del Congrés del Congrés dels Diputats. Des de les regidories d'Esport i Impuls Econòmic, fer un seguiment dels plans d'ajuda i accions aprovades pel Govern Autonòmic de la Generalitat Valenciana dirigides al sector esportiu, de les seues empreses i activitats relacionades, per tal d'assegurar-nos que arriben a totes i tots els implicats de Catarroja i col·laborar en tot el possible en la ràpida recuperació econòmica i social. Este punt ja ha començat a fer-se perquè la moció és de principi de març, ja s'havien ficat en contacte amb les empreses que ho han demanat i en els clubs que ho han demanat també. Instarà el Govern d'Espanya l'aprovació d'un nou avantprojecte de llei de l'esport que eleve la norma de rang de llei a l'esport com una activitat d'interès general i adoptar les mesures necessàries per a garantir a Catarroja, dins de les seues competències municipals, la protecció i la continuïtat dels serveis professionals prestats en l'àmbit de la pràctica de l'activitat física i esportiva i dirigits al conjunt de la societat.